Benvinguts al Ganxo, un podcast en català fins que el pes dels diners sigui major que el de la senyera i en un instant, i gairebé per art de màgia, la X es converteixi en una C i una H. Un programa dirigit, guionitzat i protagonitzat pel Víctor, que tot i així es queda un pas per sota meu, és a dir, del... Pol, això no ho havíem parlat així. Com que no, Víctor? No, havíem dit que... El que sí que queda clar és que els dos som enginyers de professió, per tant, no espereu riure gaire. Benvinguts al Ganxo, el podcast que no t'agrada, però t'enganxa. Bona tarda, un dia més aquí al Ganxo, en el nostre balcó de confiança. Entrem en el tòrrid període de l'any en el que o bé tens aire condicionat o bé tens ganes de morir de calor en cada instant de vida que passes en aquesta ciutat de Barcelona. El dia d'avui celebrem l'últim capítol de la nostra primera temporada del Ganxo, on a partir d'aquí ens centrarem en les nostres xarxes socials per penjar algun que altre reel per veure si som capaços de treure el cap dins d'aquest món de la immediatesa i tenir algun que altre oient que no s'hagi equivocat a l'hora de seleccionar el que volia escoltar a l'Spotify o al YouTube. Com comentava, aquest any ha estat un nou viatge ple d'experiències amb un professionalisme qüestionable, amb uns mitjans professionals baixos i un pressupost que toca pràcticament al zero. Tot i així hem sigut capaços d'aconseguir portar endavant aquesta temporada que vam començar amb una mica de nervios, improvisant les seccions, els torns de paraula a mesura que anàvem passant els minuts davant del micròfon i per acabar portant un parell de convidats molt especials que ens han ajudat a créixer i a donar sentit a aquest programa fins a un punt on no es poden imaginar. Hem tingut problemes de tot tipus, però que ens han portat a un primer any d'aprenentatge per seguir l'any que ve encara amb més ganes, Víctor. Un cop dit això, volíem parlar de les coses més maques que passen a partir de maig-juny, que són les festes majors de poble i les festes de barri, a excepció de les festes majors de Gràcia, que allò ja no és una festa major, sinó que és una festa de guiris guarros que es pensen que han canviat la plaça major de Gala Placídia, per exemple, amb la plaça amb Lloret o Salou. Però, amics meus, nosaltres no ens hem equivocat perquè els mediterranis som els disfrutons per excel·lència, ens agrada la ballaruca, ens agrada la cervesa, el vi i la ratafia i la música amb l'harmonia que ens facin ballar els malucs fins a les tantes de la nit. Tenim una herència històrica dels romans i que a mi personalment em porta a mirar cada any els anuncis d'Estrella d'Am i pensar quines ganes que hagin arribat als millors mesos de l'any, de platgeta, bon rotllo i cerveseta. Bona tarda, Víctor, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé, eh? Molt bé, i has tocat molts temes que mentre estaves fent aquesta intro jo anava pensant, això ho podríem comentar, això ho podríem comentar. Com què? Per exemple, que m'has motivat molt i m'has engrescat allò que treballem dur per la propera temporada. Sí? Ja avancem la propera temporada, una versió millorada fins i tot encara més. Ganxo 2.0? El Ganxo 2.0, vull dir, no serà merament una diferència entre el capítol 20 i el capítol 21, no serà això. No serà això. Això em recordo com a quan venia el profe que et deia que primer de batxillerat no era 5è d'ESO, sinó que era una altra, però que era una altra cosa. Una altra cosa, no? Però ara serà de veritat. Bueno. Ara serà de veritat. I això, així que bé, motivat i engrescat. És que pues, ja tenim sorpreses preparades, cosetes preparades per l'any que ve. Exacte, bueno, començant per la que crec que ja hem dit. La del nou espai de gravació. La del nou espai de gravació, efectivament. Aquest fons tan maco que avui es despedeix. Sí, canviarem la muntanya de Montjuïc per un altre fons que ja veureu. Ens haureu de comentar els comentaris a veure aquí si us agrada més o us agrada menys. I parlant d'aquest fons de Barcelona també, la teva intro sempre tendeixes molt al centralisme barceloní. Què vols, cap on tendeixi? No, la calor de Barcelona, la festa major de Gràcia... D'on consideres tu que hauríem de... Centralista. On hauríem de centrar-nos? De tot allò on es parli català, no només de Catalunya. On creus que la nostra audiència forma part? A l'Alguer ens demanen una mica més de protagonisme. Sí, no? Una mica de terres. L'any que ve podrem parlar sobre la carbonara que es fa al Alguer. Sí, podríem, per exemple. Un plat típic. Doncs això. I també, no ho has comentat però crec que és interessant, aquestes dates s'acosta perillosament a Sant Joan. I? Sant Joan és la festa que més odio de tot l'any. Què dius? De tot l'any. No pot ser. Vull dir, no I portaries... diràs, per què, Víctor? Perquè no t'agrada la festa? No, Pol. Perquè tinc la mania de tenir sentit comú. I què és el sentit comú? El sentit comú és que quan arriba l'estiu, que fa calor i sol haver molt risc d'incendi, sí? Aquest any entenc que una mica menys perquè últimament ha plogut i tal, però segur que hi ha bastant risc d'incendi, i no se'ns acut res més que començar a tirar petards, començar a fer fogueres
i tot això. Això per començar. Després els petards, que encara li busco el sentit a tirar petards. Bueno, perquè és una celebració, és una explosió d'emocions i sentiments que s'aboca amb un Sí, pa! sí. I ja sense entrar en els pobres animalets, que ho passen molt malament. Bueno, amb això, els animalets, és que tinc una opinió Bueno, força... L'he ficat a l'última, però Sí. les primeres... No, a veure, t'haig de dir que Soplades. jo és que sóc del De litoral. petardo, clar, No, és que tu ets de platja. jo ets del litoral, La gent llavors de platja toca petard, toca petardo i anem a la platja, ja no, i fogueres a la no platja. molesta tant, no, exacte, No i són molesta poc tant perilloses. i no cremem boscos, no? Llavors, en aquest sentit, estem una mica lliures de pecat. És que jo el tema dels gossos el tinc una mica, com si diguéssim, a veure, hi ha una part de mi que sempre diu a favor de l'animalisme, no? Hi ha una altra part de mi que dic, bueno, a veure, no falta centrar tota la nostra vida, vull dir que si els gossos passen malament una nit, doncs tampoc passarà res, no? Vull dir que ok, que vull dir que no sé si hem de fer els usuaris que no tenen gos responsable. Bueno, molta gent que té gos són els primers tirant petardos, Sí, però vull dir... TNTs, TNT encara, TNT t'has quedat als Rompetocho, als 15 anys, podríem haver fet llista de millors tots 5 petardos, petardos, Jo les sabetes és el meu topo. Avui té sabetes, Jo li deia bombetes. Ah, bueno, també. Sí, però a veure, jo crec que a dia d'avui encara segueixen sent el meu topo de petardos. Perquè és com es diu, és inofensiu, Sí, pots tirar allò a tocar, sí, que no sol passar res. no, És que, A veure, no sol passar res, no. A Sant Joan crec que poc passa pel pel que podria passar. Pel que podria passar, poc Efectivament. passa. Doncs això, Jo vaig estar a punt de provocar un incendi, gràcies a Déu Fixa't va... que, ei, No ho hem dit, no m'he sorprès. No. Quan ho has dit no he No. fet, ai, quina sorpresa. No, estàvem a Castelldefels, vam entrar una font d'aquestes que fa... Aquestes també m'agraden. Està guai, però al final acaben amb una petita flamarada. Risc d'incendi. Sí, i amb el vent o amb la vibració va caure i va cremar follaraca. Ui. I la follaraca va cremar més cosa. I sort que va venir un dels col·legues i li va posar un parell de valor i va començar a xafar les fulles amb el peu i les va pagar. Sort. Vull dir, però vull dir, no sé, en aquell La moment... tradició. Oh, No, en aquell moment la flama ens arriba per l'alçada del genoll. què dius? Sí, sí. Ostres, sí que Vull dir hi havia que, flama. no, clar, potser l'alçada del genoll d'aquell moment no era la mateixa d'ara, també t'haig de dir. vale, Vull dir que potser és un pan menys. Bueno, es va salvar, Sí, es va salvar bé. I que se m'ha... No, anat i el que t'anava a dir. lo dels gossos, que vull dir que no sé qui és més responsable de lo dels gossos, si els que no tenim gos i podem disfrutar Sant Joan amb petardos com sempre hem fet, o si els propietaris dels gossos han d'emportar els gossos a un lloc on no es tirin petards. Sí. No, bueno, entenc, jo conec gent que ho ha fet, No, perquè vull dir, depèn jo de quin gos ho passa molt malament. Sí, Jo a casa meva de tant en tant apareix un gosset i on Sant Joan hem anat a celebrar fora per evitar el tema dels petards. O sigui, ara la veritat és que m'assuden, vull dir, m'assuden completament els petardos, o sigui, no penso... O sigui, trobo que és una cosa caríssima, sobrevalorada, que jo no sé com el meu pare es gastava 100 eurazos per Sant Joan per veure com explotaven coses, més fluixes o més barates. Ara, a nivell de gastar-se dins en petards, el que t'anava a dir abans era aquestes fonts que a l'acabar tiren coets. Sí. No que fan flameta, no, que tiren coets. Aquestes sí que quan volquen, aquestes sí que són perilloses, Sí. perquè disparen a tort i a dret. Bueno, aquestes misera que aquestes no hi incendi, a veure si no disparen a algun nen, sense voler. També, i tant. Doncs això. Llavors, res. I després també, dir-te que també això que et deia del centralisme de Barcelona i tal, Sí. T'he de dir que a la meva vida he tocat molta festa major de poble a poble Poble. i poca festa major de ciutat a ciutat. Sí. O sigui, jo tinc experiència a Manresa a mitges, Llimiana poble a poble B d'experiència, Sí, tens... i Barcelona poqueta. El teu excompany de pis és, efectivament, Què és? President de la Comissió de Festes de Llimiana, que ha fet avui segon dia que l'ignorem en el que el podíem convidar perfectament. Sí, però la temporada que ve està plena de sorpreses i qui potser, sap, Ei, no descartem. tindrem un nou expat. Qui sap? No? Doncs això. Tindrem un nou expat. No crec. No avancem a puntejaments. Doncs això, ja està. Això, la primera temporada, noves seccions, nous convidats i noves sorpreses. Què t'haig de dir? Però tu, de festa major,
Vull dir, més de litoral o més d'interior? No, 100% interior. 100% interior, Si el 90% de festa major que he tocat jo és Llimiana, Manresa i Llimiana. Però premia aquestes festes de l'interior... Poc, Més d'interior que Però és que Llimiana crec que i Manresa, poc. les festes del litoral també són diferents, li donen donen més al peu a la festa grossa. Més pólvora, Exacte, més facilitat per la pólvora. més banys nocturns despullats a les 7 del matí. Un moment. A nivell de pólvora, els correfocs, que és una gestió de pólvora, els d'interior millor que els de mar. Sí, Això també és una dada. Vale. Però t'entenc. No. Llavors, Sí, tenim moltes coses que parlar, perquè tots aquests temes no sé si volem parlar, però podem parlar-lo al debat. No sé si volem passar ja directament a la no entrevista per convidar el nostre grup de música preferit. El teu grup de música... No, el meu segur que no. Doncs llavors no... El teu, com que no canten en castellà, no són els teus. Sí, segur. No tenen alguna coseta en castellà? Pues podria ser, Segur que perquè alguna frase tenen. s'han venut com nosaltres, s'han venut a lo que ven. Bueno, nosaltres encara no ens hem venut perquè ningú però ens vol comprar, però exactament, temps al temps. Exactament, es vendran el que els hi proposin. Doncs passem a la no entrevista. Vam decidir fer una llista dels convidats que ens agradaria portar, però com que cap d'ells ens va arribar a respondre, els entrevistarem a la no entrevista. Doncs bé, com dèiem, passem a la no entrevista, aquella part del programa que dediquem a la persona que ens agradaria entrevistar. Seguint amb el nostre baixíssim pressupost, en el capítol d'avui hem decidit convidar els tiets o detallets. Encara no sé molt bé com se'ls ha de dir, però espero que sigui com la primera, perquè si fos detallets seria com dir els teus pares, daddy and mami, que és com bé, o ets bé retrasat o bé vas a una escola internacional i vius a Pedralbes, és a dir, que ets retrasat de totes formes. Avui per primera vegada convidem una banda sencera, per tant intentarem fer espai a l'estudi perquè hi càpiguen tots, Víctor? Com estàs? Estem apretats avui. Bé. Detallets, grup de música català format pels matronins Oriol de Ramon i Xavier Coca. Perquè ser artista i que et diguis Coca deu ser com que siguis jardiner i que et diguis Céspedes o que siguis alpinista i et diguis Roca. Haver-te buscat un nom artístic més dissimulat que probablement tothom ja s'ho deu imaginar el que fas a la nit, però això d'haver d'encer-ho tant crec que, bueno, no sé, crec que és qüestió de gustos. Seguint la vostra trajectòria, us vau donar a conèixer amb el vostre primer disc Tropotón, 2018, i segons la nostra font d'informació de referència, fins l'estiu del 2019 va guanyar força popularitat amb el senzill de RRHH, que per ser sincers és la primera vegada que sento que teníeu aquesta cançó, però bàsicament esteu en la sopa de totes les festes majors en el qual és impossible trobar un cap de setmana on no estigueu donant pel cul. Veig la vostra llista de senzills, que són RHH, com ja havíem comentat, Mala Vida, Ronaldinho, Bebecita, al qual em sento representat al 100% i no musicalment, però bàsicament us ha sudat el nom de la cançó, si era interessant o innovador o el que sigui que busquen les bandes amb els noms de les cançons, bàsicament el que heu fet és el mateix que nosaltres, que és agafar els noms més fàcils de que es facin virals i cap endavant i sense cap tipus de remordiment, perquè la vida és una i s'ha d'aprofitar mentre es pugui, i si no només fa falta veure els vostres, no sé qui són, si són cociutadans o que el que siguin, els stay homes, que de viralitzar-se amb vídeos cutres durant el confinament segueixen estirar la corda al màxim possible. I tot això us haig de dir que a veure si a vosaltres ens va bé la meitat de bé que a vosaltres en aquest sentit, i nosaltres aconseguim una mica més d'oients. Per tant, benvinguts al Ganxo, un programa on no espereu quedar bé. No, els tiets no quedaran bé. No quedaran bé, la veritat és que no són fans teus ni són fans meus, per tant no crec que... Ojalà fossin fans teus i fans meus. Per què? Doncs al revés, que no som nosaltres. Bueno, és que la dislèxia a vegades m'ataca i no sé ben bé com... com... aviat, no et preocupis, sí. que aviat. Per començar, i això que deies de tiets i diets, tu saps o no? Vaig veure per... no recordo on, potser un reel d'Instagram, potser li has de preguntar al Xavier Cocas. Que quan van posar el nom, vale? Sí. Crec que estaven... Volien ser internationals? Ho van fer, crec, per escrit, no? Perquè estaven parlant o per WhatsApp, o jo que sé com parlaven, i no sé si un estava d'Erasmus o estava a Mèxic o no sé on estava, i fins que al final es va coure bé el grup i va començar, va passar bastant temps, no? I durant tot aquest temps crec que un d'ells en el seu cap deia tiets i l'altre en el seu cap deia tallets. Hòstia! Per tant, crec que
No tenen... Exacte. L'essència és dir els dos, Si dius Crec detall... que els dos són correctes. Sí. Crec que hi ha les dues excepcions, les dues entrades al diccionari són correctes, les dues Bueno, tipologies. són músics, no Per tant, són a tu, enginyers. Un et cau bé, l'altre no. Exactament. No ho diguis tan ràpid, el que no són enginyers, perquè em sorprendria. Lil Dami, per exemple, enginyer. És a mi... Lil Dami, enginyer. Tiets. Anem a parlar dels tiets. Els tiets que... Vull dir, tots estan... També ets de dir que tots crec que estan una mica al mateix nivell. Bueno, de simpatia. Stay Homes i tiets, sí. No, Lil Dami és un altre tema. Sí, no, diguin de simpatia cap a nostra, cap a ells. A mi em generen la mateixa sensació? Sí. Sí, és a dir... Grups bastant estàndard, que fan música així divertidota i ja està. És a dir, que vas a una festa major i te'ls trobes, bé, ara, pagar un concert i pagar per un concert ni de puta conya. Alerta perquè has obert un tema, d'això de vas a una festa major i te'ls trobes, bé. Ojo amb tiets, Ojo amb tiets que comencen a estar una mica ja ratlladots. Sí, bueno... Perquè, o sigui, ara mateix, si tu, la teva ciutat té més de 50.000 habitants o 40.000, ja a l'hora d'organitzar la festa major ja tens una plantilla que ja et ve automàticament omplerta amb tiets i muixca. I muixca. Vale? És a dir, ja ve preomplerta amb aquests dos. A partir d'aquí diuen, fes el que vulguis. T'haig de dir que els dos donen de ser. De què? Exacte. De la mateixa comarca. És un altre tema, també. Bueno, és que això ja ho tocarem. Això del Maresme és que no té cap tipus Hem de parlar, No, vull dir, és que és vergonyós. No, però, hem de parlar també. Volia dir, detalls, crec que m'agradaria saber perquè el ràtio concert-cançó crec que deu ser el més alt de tots els artistes catalans. És molt bon rati. És molt bon ràtio. Cançons famoses, concerts. Sí, deuen haver tret un àlbum famós que deu ser el del Coti per Coti i el de l'Olivia. Les dues cançons que et podia dir jo. Bueno, clar, sí, efectivament les dues que ja sé jo. Crec que potser cada estiu a cada concert els han tocat aquest àlbum, doncs, cada cap de setmana. Les dues últimes, perquè si no es queda el concert buit. I van treure aquest àlbum, no sé si l'any passat o ja fa 2 anys. Per tant, porten com 3 anys amortitzant el mateix àlbum, tocant cada puto cap de setmana. Aprèn. Bueno, aprèn, apunts. Víctor, hem d'aprendre apunts, fem el mateix monòleg i anem a tots els poblets de Catalunya. I durant 3 anys seguits. Ei, apunta. Apuntem. El negoci surt rodó. Vull dir, has de pensar una vegada i tot l'altre ve rodat. Pensar una vegada i repetir-ho I factures. Sí. No està mal, Doncs sí, la pujada que porten aquests últimament va de forma exponencial. Sí, no. O sigui, van començar que estaven a l'últim tram de la declaració de la renta, si és que havien de declarar. Exacte, no arribaven encara. I ara estan pràcticament... No l'havien de fer, potser. Exactament, i probablement podem dir ara mateix que estan a l'últim tram, no ho sé. Home. Tu eres a l'últim tram? Home. No, pensa que són 5 músics o uns quants. Perquè deu ser com a empresa, deu treballar com a empresa, i d'alguna manera o una altra segur que ja fan allò... Enginyeria fiscal. Enginyeria fiscal. De fet, clar, és el superúltim tràmit. Tens l'últim tram d'IRPF i llavors l'altre ja és el de l'enginyeria fiscal. Enginyeria fiscal. Jo crec que estan aquí ja. Sí. Bueno, que són 5, dius? No són 2. De què? Hostiets. Bueno, he dit que els van fundar, però jo crec que som més, quan van a tocar. Molt bé, per part nostra. Sí, els hem convidat i no sabem ni quants són. No sabem ni quants gots havíem de posar. No, sí, està una mica... Jo et dic, aquí al dia d'avui han vingut el Xavier Coca i l'Oriol de Ramon. Són els dos que has dit. Només hi ha 2. Només hi ha 2. No, però... però hi ha més. O sigui, hi ha com a mínim un tecladista... No, però aquests són els típics que fan feina però no són famosos. No són famosos. És un senyor tecladista. No són els detalls, aquests els contracten per bolos. Exacte, no són tiets. Sí, anem a fer la gira i... Pues tenen sempre el mateix, li fan allò una tarifa plana, però no és tiet. Vale. No és tiet. L'Olivia li diu teclista, no li diu tiet. No li diu tiet, Correcte. Vale. Bueno, cançó preferida dels tiets? Bueno, entre aquestes dues, no, Olivia 100%. Olivia t'agrada més que Coti per Coti? Sí, perquè... La tens avorrida, la Coti per Coti? Tinc una pregunta per tu. Tu digues la teva preferida? Pues per portar la contrària crec que Coti per Coti. Sí, perquè clar, si no és la meva, ha de ser aquesta, no sabem més. Pol. No, però sí que en sé més, la de Ronaldinho. Jo et dic, la Ronaldinho la primera. I la bebecita, no? T'anava a dir, Pol, a dia d'avui vas a una festa major. Tu ja sé el que em diràs, però és una pregunta que llanço també a l'audiència, que ens ho responguin a comentaris. Com sempre, no sé si feia un parell de capítols que no ho feien això, que ens responguin a comentaris. Vas a una festa major de poble. De poble. Que no de ciutat. De poble. De poble. Per què ha de ser de poble? Perquè
hi ha un DJ que posa cançons, Sí, vale? DJ no hi ha pastis, bandes, o- no hi ha bandes. Oh, I DJ Ramon. et diuen, la propera cançó serà una DJ d'aquestes dues. Una d'aquestes dues. Coti per Coti o Despacito. Per mi, igual de ratllades. No. Perquè Coti per Coti fa país. Tu escolls Coti per Coti. Coti per Coti fa país, fem sardanes. A veure, Despacito, per molt que... Sí, per molt que Coti per Coti l'hagis escoltat molt, posa-li que 3 anys que l'escoltes. Sí, però dels últims anys l'escolto cada dia, allò, cada festa major sona 25 vegades. Sí. Despacito, sí, vale, les portes al voltant 10 o 12 anys, però últimament no sona tant. Bueno, però és, a veure, tu has dit de poble, vull dir, si deixis a la capital de Barcelona potser el Despacito triomfa més perquè la gent se la sap més i com que Barcelona és més internacional que la Cabralunya, pues potser té un cert marge, però tu te'n vas a Manresa i Coti per Coti, tu te'n vas a Llimiana, Coti per Coti, te'n vas a... Però la balles allò dient una altra vegada. És que tinc la sensació que això a Catalunya no passa, perquè mira, tinc els meus referents de música catalana, són capaços d'haver de cada any que toquen els Manel, van a diversos concerts dels Manel. És a dir, no és que la gràcia és saber-te totes les cançons de memòria. Tot el cançoner. Tot el cançoner de memòria i diverses vegades perquè és com que són tan emotius, però com que les cançons són tan maques, vull dir, el Premi Nobel de Literatura ara mateix està entre el Guillem Gisbert i el Docas Grasses, que no sé si es diu Josep Montero. Sí, jo també ho crec, De fet m'ho deien l'altre dia. El què? Que estava entre ells dos, no? Sí. El que passa que possiblement no li donin a cap dels dos perquè donar-li a un o a l'altre seria injust. Injust. Llavors han dit, li doneu un tercer. Sí. Busquem una altra llengua menys minoritària, o sigui, encara més minoritària, com podria ser l'euskera, i buscaran com el cantant així d'euskera que faci... Ben fet. I què t'anava a dir també? Sí, últimament alguna cançó dels Manel... Jo sóc una mica de... Quan m'agrada una cançó, allò, cada cop que em vaig a dutxar em poso la mateixa cançó. Sí, ja et passa. Durant un mes i mig o 2 mesos i llavors canvio. Mira, Víctor, em sorprèn perquè cada vegada que estàs amb música a l'oficina sempre has escoltat la mateixa llista de reggaeton. Mentida, això és mentida. No és mentida. No, perquè a oficina escolto molta música en català. Molta música en català. Toco Joan Dausà, toco Manel. Per què, per dormir-te? No, per escoltar. És quan treus auriculars. És per fer... reggaeton no he escoltat mai a l'oficina. No, això és mentida. Parla per tu el teu hooliganisme. O sigui, quina mentida més gran... Quina mentida més gran acabes de dir que no escoltes reggaeton mai a la teva vida a l'oficina? Bueno, va, si he dit mai, ho accepto. I lo d'escoltar-lo del Joan Dausà... Ni un 5%. I lo del Joan Dausà i la música catalana deu ser per fer la pilota al teu jefe, que li agrada la música catalana, i per dir-li un dia... Que jefe ni que jefe, si no ho tinc mai a la vista, me la poso i ja està. Que escolta reggaeton, Víctor. No, i ja està. Molt comptades ocasions. No, vull dir que això és una discussió que hem parlat moltes vegades. La feina poquíssim. Que tu generes el regató és un fet, és el teu gènere preferit per excel·lència. Doncs això, de Manel, d'aquestes que et dic que poso una i una altra vegada quan em vaig a dutxar, benvingut, i l'altra era aniversari. Els Amics de les Arts els toques, els Amics de les Arts? Bueno, Jean-Luc i poc més, així que et pugui dir de memòria. 433 està bastant guapa, 433 molt bona cançó també, sí, m'agrada. És que m'encanten les referències futbolístiques. Home, sí, bàsicament és tota la cançó, sí. Sí. L'altre dia vaig descobrir que els Amics de les Arts cada cançó és com una historieta que s'inventen. És una narració i només sabia dues cançons, que és Jean-Luc i 433, i dic, doncs efectivament sí que podien ser com historietes. Home, ho són, sí, completament. A veure, un moment que em posi còmode. Víctor, que t'has hagut de canviar de posició i ara estàs en una nova diferent... Sí, que hem tingut aquí problemes tècnics per variar i... No, però bueno... I estem un altre cop agafant aquí la comoditat del ganxo. Exactament. Llavors, no sé per on havíem quedat, però... No sé si volem passar a la pregunta típica o si volies treure el tema del Maresme. Anem primer pregunta típica, que els agafem més frescos, que si no, quan comencem a... Ja ens calentarem el boquino. Sí, exacte. Perquè... Que estaran calents. Moltes ganes els hi tinc jo el tema del Maresme Lluvia Tropical, perquè, és insuportable. Pregunta ja, que ens escalfem. Cerveseta o caipirinha? I això és el que et dic, que o una o l'altra, però els hi dono calentes. O sigui, la cervesa calenta i la caipirinha sense gel. Són 100% de cervesa. Són 100% de cervesa, Birreta, tio, una birreta. Bro. Diuen bro o no diuen bro? No, diuen Tito. No.
Sí, no, aquests de festival no crec que vull encastar massa caipirinhas perquè ara en aquest moment no pugen a l'escenari i no van massa col·locats. I per la temporada 2 haurem de plantejar aquesta pregunta, perquè la caipirinha, ja t'ho vaig dir, que la vaig provar i... No t'agrada, I tampoc m'agrada la cervesa, però la caipirinha, no sé, tampoc he conegut ningú que em digui ei, com m'agrada una caipirinha Què al vols, sol. vols canviar per mojito o cervesa? Fins i tot me l'has llegit, És que bueno, és que el mojito és com massa típic, Víctor, havíem d'innovar una mica... Bueno, però a nivell de, si ets més allò de més divertidor tal, un mojito és com una mica més... Una cervesa és molt més estereotípica, molt més bàsica. Tu què et demanes mojitos? Tu dius per tu, perquè consideres una persona divertida i divertida mojito? Si la pressió social em porta que hagi de demanar alcohol, em demano un mojito. Bueno, en Víctor, ara no em facis veure que no prens mai alcohol, perquè vam conèixer en Víctor i ara el Víctor és totalment diferent. Bueno, el Víctor que has conegut és aquest, el de poc alcohol. I això, No, però- mojito, sí. No m'importa demanar mojito, no m'importa. No, però una no és que... cervesa sí que m'importa. El problema no és que sigui un mojito, el problema és que potser són 2 o 3 mojitos. Home, no. Mojitos no me n'he menjat, anava a dir, no mai més d'un parell. 2, màxim. Màxim, Màxim 2. Festa major de Premià, No, perquè 2025? perquè si t'estàs demanant mojitos, una cosa si els fas tu a casa o el que sí, però demanar mojitos... Són un ronyó, és que puja. Sí, has de ser un cantant d'aquests. Has de ser un tiet, sí. Per cert, poder-los pagar. D'on eren els tiets? Vols passar ja... D'on són? Del Maresme? És que, Pol. Volem passar el debat? Pol. Ho diem al debat, això? Volem passar el debat. Toquem el debat? Toquem el debat. Doncs toquem-ho al debat. Poc debat, per cert, Poc debat. Encara no tenim clar si l'enginyeria o fer podcast són el nostre fort. El que sí que tenim clar és que si ens paguéssim per debatre, no n'hauríem de fer ni l'una ni l'altra. Un altre cop la cançoneta? La pares? Espera, li treus un doble clic? No, l'he cagat, o sigui, la cosa era que ens havia d'activar els micros i he parat la cançó. Cosa Vale, que bueno. ha deixat un segon de silenci en el qual hem perdut ja aquell oient que quedava. Doncs bé, passàvem a la pregunta del puto Maresme. Què cony passa a la penya amb el Maresme? Jo volia començar-ho amb una altra pregunta, Pol. Vale. Tu saps que jo sempre estic parlant de Manresa, del Bages, no sé què. Sí. Tu un cop a mi m'has sentit dir el Bages, dividit i fred. No. No vaig amb un eslògan per davant. Dividit perquè se'ns independitza tothom, vale? Que si el Lluçanès, que si el Moianès, i fred perquè fa fred. Però no ho dic. L'eslògan te l'has pensat tu ara? Sí, no, portava una mica treballat. Portaves treballat, Ho dic? Ho dic o No, ho dic? no ho dius. Manresa, Cor de Catalunya. Fixa't, això sí que ho dic. Sí, això sí. Ara sí que, aquí sí que... Però és Manresa, no és la comarca. Bages, Cor de Catalunya. No, tio, tingues identitat de la teva ciutat, però no. No, a veure, el del Maresme lliure i tropical és, o sigui, és una falta de respecte a la gent normal. Però per què es diu? Tu saps per què es diu? Jo no, Lo del Maresme lliure i tropical? No entenc ni lo del lliure ni lo del tropical. Jo tampoc, jo crec que són uns flipats ja perquè per si. lliure, igual que qualsevol altra comarca, i tropical, igual que la majoria de comarques. Sí, del litoral, per suposat. Exacte. Sí, vull dir, no. Barcelonès lliure i tropical també podria ser. Sí, vull dir, allà a Palafolls, una mica més a dalt, que ja comença la selva, i si no una mica més a dalt comença el Baix Empordà, crec que més o menys, el Baix Llobregat jo crec que fa també una mica la mateixa temperatura que el Maresme. No, jo crec que la sensació és que són flipats per Baix excel·lència. Llobregat, Canis i tropical, no es diu? Sí, no, són flipats per excel·lència i ja Flipats està. i tropicals, Sí, no ho dieu? No, el Baix Llobregat està clar que no. Vull dir, navajeros i tropicals, això sí. Navajeros i tropicals. Això podríem Mira, dir-ho. també podries dir. Diu, però no. La veritat és que no ho acabo d'entendre per què ho diuen. Aquest sentiment de pertenença a nivell comarcal no es porta. No, bueno, jo conec un que sí, a veure, els d'Osona diuen que són osonencs?
acomplexats sota el paraigües del Bages. I després hi ha els de l'Empordà, que tant siguin del Baix com de l'Alt, diuen que són de l'Empordà, no? Que són les... Sí, el Pallars també ho té, que El també són Pallars, dos Pallars. exactament, i crec que són les poques zones que són... Però jo crec que són àrees, no? No tant com comarques. Comarca, allà aquest sentiment de comarca no, Però és que crec que tampoc hi és, el Maresme. Crec que l'únic que diuen que són lliures i tropicals, però perquè són uns flipats i ja sí, està. però nosaltres estan dient, jo soc del Maresme, el Maresme és el millor... Bueno, és que no té cap sentit. T'ho dic jo, que toco molt Maresme. Toques molt Maresme. Parella, família, molt Maresme. I la teva família ho diu, també? Bueno, no, que sempre es parla del Maresme molt, es parla del Maresme. Sí. Jo no sento, bueno, sí, del Baix Llu sí, però tu cada cop que parles del Baix Llu és per rajar una mica. Bueno. No és de dir, el Baix Llu, lliure i, bueno, navajero i tropical. Com si diguéssim perquè és casa meva, però no presumeixo com que Exacte, fos el millor lloc del món. Sí, això. No, doncs cosetes que tenen al Maresme. Són eixos que necessiten portar al psicòleg i arreglar-se. I parlant d'aquestes eixos, t'anava a fer la reflexió de si són els maresmencs com els argentins de Catalunya. En el sentit de que són sempre els que estan allò sempre parlant d'on són, sempre dient, m'encanta el Maresme, Argentina, tal... És una mica així similar. He tingut el plaer de no conèixer tants maresmencs. O sigui, com argentins. Sí, exactament. Vull dir, els argentins els conec molt, són molt pesats, sí, i com que jo soc del Baix Llobregat sempre m'he mogut amb terres més del sud de Catalunya, no? Vull dir... Va, tu lower Barcelona, o sigui, de Barcelona cap a baix, de Barcelona cap a dalt no has tocat tant. No he tocat tant i la gent que he tocat no em transmetia bones vibres, no... O sigui, és el que portem dient, vull dir, és que hi ha un moment, és que faig surf i tal... Fan surf al Maresme? Sí, perquè tenen un espigó, perquè, a veure... Ui, no entrem aquí, perquè les platges del Maresme deixen-les anar, No, a veure, platges no tenen, el que tenen són platges artificials i es pensen que tenen platja. Perquè el Maresme ens roba. El Maresme ens roba, En quin sentit? Qui paga aquestes platges, Pol? Qui paga? Doncs això, el Maresme no té platja, el Maresme el que tenia era una costa de roca com sempre ha tingut i per això van posar un puto tren per allà, però que després, a base de construir el tren i de construir ports, doncs s'han fet platges. I les actualitzacions de hardware que els han de fer aquestes platges, tela, Sí, no, tela. Vull dir, aquí sí que paguem molts impostos actualitzant les platges, tio, tenint una draga passant terra Per això són... I ens roben la terra. Sí, no, i per això són platges de terra granulada, perquè la terra granulada no són les platges de Castelldefels, que són de delta, de sorra fina, de sorra que dius, toques els peus de terra, toques la platja i dius, això... Aquesta platgeta, aquesta sorra, em farà un massatge als peus. M'assentaré i el cul se'm farà la formeta perfecta perquè digui, estic còmode. No són aquestes platges incòmodes que dius, se'm clava la pedreta a l'esquena, se'm clava la pedreta a l'esquena. També tota la Costa Brava és així. Sí, i la Costa Brava és brava i és maca per això, i per això la Costa Brava va de Blanes cap a dalt i no incorpora el Maresme, perquè al Maresme no hi ha platja. Costa Brava o Costa Daurada? A veure, és que és fàcil aquesta, no? Jo diria Brava... Jo per banyar Daurada 100%. Per veure potser Brava, però per banyar la Daurada és millor en el sentit de que pots caminar una mica, les platges són més fàcils, sí. La Costa Brava la veig molt maca, però poc accessible. Però poc accessible, exacte. No, el que passa que amb la Costa Daurada que tu defineixes em quedo un Castelldefels, que no és Costa Daurada, però... On comença la Daurada? No sé, jo et diria que podria ser com del Garraf cap a baix. El meu encara com que és molt província de Barcelona, no. Jo diria, o sigui, com que la Costa Brava comença a la província de Girona, potser la Costa Daurada comença quan comença la província de Tarragona. Potser. No ho sabem, però serà un dia més parlant de coses que no tenim ni puta idea. Doncs això, sí. No sé què volies comentar alguna cosa més? Sí, tema. Has anat a algun concert dels Tiets o Tiets o com vulguis dir-los? Desgraciadament a un i per sort me'n salvo del segon. Per què? Que el tenies aviat? Bueno, la cosa és que aquest cada setmana per fer... Bueno, perquè em ve molt de gust vaig al Cabró Rock. Ah, sí. Bueno, doncs al Cabró Rock el divendres toquen els Detallets, però jo d'una forma de deixar-li espai suficient a totes les persones que el generen aquest grup i a mi no el disfruto tant, vaig decidir només anar dissabte. Molt bé, i què gestiona dissabte? La Raïf.
Home, sí, molt més del teu estil. molt més el meu estil, i crec que hi ha els pets, bueno, que... Sí. I què més hi ha? No ho sé. I què creus, Figaflaues? Home, top, Bueno, Figaflaues, vibres molt semblants a tiets. una mica més gamberro, no? Pot ser. Una mica més ska, una mica més despentinats, una mica més grunge. Una miqueta més despentinats. Sí, no, és que... Tampoc no, en excés. No, el problema és que són crec que són com de Tarragona, o de Reus, o de Parla, i no són del Maresme tropical. Doncs ja no molen tant. No, clar, és que no tens aquest flow. Sí, no tenen el De flow. guais. Sí. Jo no t'ho sabria dir, et diria que no. Que no he anat a cap És que, concert dels mira, és que tiets. parlant el tema del Maresme, jo crec que el maresmenc mitjà fa surf i toca la guitarra... El surf ho tens sobrevalorat, No, crec. és que... Maresme i surf no, com a molt podria Que t'ho dic comprar-te una mica de Que belga no. i aquestes coses. Que no. O pàdel surf. Que a Ocata, les platges aquestes de prop de Barcelona, es fa surf. Perquè hi ha l'espigó, i llavors quan plega l'onada, com amb l'espigó, doncs comença a fer l'onada i tal. I segueix. I tenen 10 segons d'onada. És molt maco. No. Doncs què dèiem? Llavors, al meu primer concert vaig anar, doncs, no sé si fa 1 o 2 anys, vaig quedar dormit al festival. T'has quedat dormit? Sí, però crec que va ser dormir perquè anava mamat. Sí, anava a dir, anaves una mica... Anàvem a una mica al límit, Sí, i res, llavors al final de la nit ja el cos va fer off i tinc uns quants stickers d'aquella nit que els meus amics s'empenyen a recordar-me. Bé, ben fet, no? Tu faries el mateix per ells. Sí, és una qüestió de declaració d'estima i carinyo entre amics que en els teus moments més baixos et fes una fotografia per fer-te uns stickers i recordar-te. Com això no has d'arribar mai més. Exacte. Sí, no, l'amistat, Sí, vaig haver d'arribar a aquells nivells per tal de superar la nit. Però bueno, el Coti per Coti el vam ballar, Olivia també el vam cridar i a partir d'aquí tornem al mateix, que no em sé cap cançó més. I ara que dèiem això de les festes majors i els tiets i tal, a la festa major de Llimiana precisament sempre sol venir un grup de sardanes, vale? Que fa cançons, però... O sigui, no... Les sardanes a la Llimiana és com les habaneres a la Costa Brava? També hi sol haver habaneres a vegades. Però no, sí, jo penso que les habaneres com és la costa... Ve una banda de música sí. i amb molts instruments i toquen. I això amb bastant d'instruments de vent, tal, no sé què, i toquen cançons de sardana. Se li diu orquestra, sí, l'orquestra normalment van venint tot aquest tipus d'instruments. Molt bé, molta corda també, no? Però... Sí, més vent. Més vent, Més vent. Ben metall, ben fusta... Ben metall. I toquen cançons de sardana. Sí, normalment quan venen les orquestres saps que toquen. I no t'exagero que potser s'hi van tocar un parell d'hores, Coti per Coti, va sonar 2-3 cops, però versió de 8 minuts. Com? O sigui, versió de 8 minuts. Si m'estàs dient que 24 minuts van ser Coti per Coti... Tranquil·lament, de les 2 hores, 24 minuts van ser Coti per Coti. Sí, la van tocar 2 cops, o 3 cops. O 3 cops. L'han fet tot... La pausa, o sigui, la van tocar pel mig, una altra vegada, i en el bis, Exacte. Terrible, o sigui, a més de no em vull saber... Això va sonar 50 vegades. Aquesta melodia, 50 vegades. Però hi havia cantant també o no? No. O sigui, tu, 50 vegades. Potser és un pal, vull dir, amb una melodia típica de la sardana, que no té res a veure amb Coti per Coti. No, era Coti per Coti. Era per Coti per Coti? Perquè després seguia i feia... Exactament. Era Coti per Coti de manual. I com estava la xavalada? Bueno, xavalada poca, perquè qui balla sardanes i en un poble tan petit pues sol estar ja... Tu la vas ballar? Saps ballar sardanes, Víctor? No sé ballar sardanes. A la teva família es gasta la meva mare bé. No és una professional, però les balla bé. I va, de tant en tant. I s'hi posa, quan es fa la sardana s'hi posa. Sí. I jo és una cosa que sempre m'hi fixo, però no acabo d'atrevir-m'hi. De l'engage, Però ja passarà. Bueno, crec que és una qüestió generacional. Jo crec que quan els nostres pares eren joves, tampoc anaven a sardanes, sinó que anaven als seus avis, o sigui, els seus avis o els seus pares anaven a les rotllanes. Crec que és un ball que ja per si és pausat i ja per si crec que invita la gent gran com a ballar. Sí, cadascú, Sí. Bueno. I tu? Sardana? No. No en saps. Però hi ha interès?
Interès, sí. Jo sempre amb les coses de la cultura catalana, interès en tinc molt, en demostro molt. M'hi he ficat... Bueno, em demostro, com el demostres? A veure, jo sempre, com amb tot en aquesta vida, hi participo més del que en sé. És a dir... No, està bé. Exactament. Vull dir, potser vaig a fer el ridícul i la gent em mira qui cony fot aquest... Balla sense vergonya i balla amb llibertat. Sí, Si t'equivoques, vull dir, torna a clar, però és que a mi amb aquest monyo i amb aquest color de cabell rosset a mi abans m'identifica per guiri, per australià que per però català. encara et valoren més. Sí, encara no? agraeixen més que ho intentin. Sí, no, doncs això. I per acabar ja, perquè has dit també has fet el símil de la sardana i les habaneres. Habaneres què? No, zero, habanera zero. Zero? Zero. És que de fet no sabria dir-te què és una habanera. O sigui, a part d'una habanera que és una cançó que té orquestra i tal... El meu avi va anar a Cuba, Sí. la Bella Lola... No, la Bella Lola no. Veus? El meu avi va anar a Cuba, sí, però no sé, vull dir, quina melodia, quin ritme fa una habanera. N'has gestionat poques. Superpoques, i mira que potser que l'ella de Palafrugell ho he tocat i potser m'hauria de... m'heu sonat més, Tu però... et quedes al rom cremat, a la paret de rom cremat, Sí. quan es fan habaneres es sol fer el rom cremat. Sí. Tu dius, a mi poc cremat. Poc cremat i amb Coca-Cola. No, al revés, posa'm molt ron i l'habanera ja la deixem per demà. Doncs sí. No, Què? és que... Digues. No, perdó, digues. No, és que lo de l'habanera tu gestiones habanera, tu saps de què va el tema de les habaneres. Com de què va? Bueno, sí, he estat a concerts Però d'habaneres. no es balla les habaneres, només escoltes. S'escolta. S'escolta, i ja està. Sí. I tens I l'orquestra... s'aplaudeix. I s'aplaudeix. Així, Perquè hi ha el sí. concurs d'habaneres aquest famós de Calella, Palafrugell, Palafrugell, i sí, clar. no sé què cony deu ser el puto concurs que és una Operació Triunf, un Eurovisió però d'habaneres. Una Eurovisió d'habaneres és bona. O sigui, entenc que cada any... O sigui, què es vota? El que canta millor? A la que l'orquestra que ho fa millor? O hi ha com una espècie de gent... L'orquestra, jo crec que l'orquestra no, només canten. Bueno, el que sigui. O com si diguéssim, hi ha El concurs escriptors... aquest el domino poc, t'he de dir. Sí. No, perquè les habaneres Però que no, tu què crec que no diries? en treuen de noves. Clar, és el que et dic. Vull dir, Agafen els clàssics. Oh, a qui li toqui el meu avi guanya sempre. Clar, no. si vota el públic, I què vota? El que canta millor, no? Sí, suposo. És com OT. Sí, no és com OT. Sí. Voten a qui canta millor. Bueno. OT és un gran hermano, no t'enganyis. Sí, però vull dir que la intenció és votar qui canta millor perquè el que fan són versions, no? Sí, és que no ho sé. No ho sé perquè no he vist el campionat tampoc, aquest, no l'he vist mai sencer. Per tant, Mira, aquest seria... Podries pel mirar proper programa. Tu que toques esports a la tercera edat com la Tatanka, podries estar habituat en coses d'habaneres, però no. Habaneres n'he escoltat bastantes, però el del Calella no recordo si puntua o no puntua, si simplement fan una exhibició. Temporada 2, nois, oientes i oients, esteu preparats perquè us farem un replet d'habaneres. I us explicarem de la millor forma que ens sapiguem, és a dir, el que posi a la Wikipedia... No. La segona temporada... Tocarem ChatGPT, no? Només? Podem canviar Wikipedia per ChatGPT. O DeepSeek. Ui. DeepSeek el toca en català o no? Tu creus? Tots. Jo crec que totes les IAs... Ja toca amb... Sí, no? Vull dir, si és I si no IA n'aprenen. Bueno, se'ls heu d'entrenar una mica, no? Sí. Ens anem tirant trics en català a veure si... Sí, digue... Ei, completa 16 jutges d'un jutjat... Menja, per entreni una mica. Poca broma. Li tirem una mica... Li podem tirar al nostre programa a la IA. Tirar-li què vol dir? Li tires. Que ens el millori? Bueno, que ens doni idees. Sí. Creus que això no s'ha fet ja? O tu ho has fet? Sí. Bueno, és veritat. Ja que em vas passar... Algun cop ho he fet. Va ser una tiradeta, Sí, o algun cop li dic, ei, digue'm alguna coseta, tal, però la cosa és que el que ara ens diferència és què fas amb la informació que et doni la IA, no? Perquè de mi, de 10 idees que em donaven, 8 les descartava i 2 les adaptava. I ja està. Bueno, això ja ho diu tothom, no? Els programadors que utilitzen bastant el ChatGPT per fer codi, els hi donen el codi, però tu l'has de readaptar, per tant... Sí, en aquestes coses de donar idees està prou bé ChatGPT, perquè a dia d'avui hi ha vegades que depèn del que preguntis, si ho sé, i si no ho sé m'ho invento, i pot arribar a ser perillós com a font d'informació, però per coses de dona'm idees, per pluges d'idees està molt bé, perquè al final idees totes són bones, i les que et valguin les agafes i les que no. No, res. No estava pensant... No, vull dir, de passar. Tens moltes raons, no sé si passem ja a la gòmetra. A la gòmetra. Una gòmetra completament amistós avui. Sí. Avui ens anem les mans abans d'hora. Sí. Ja sabem,
No hem portat trofeu. No hem portat trofeu. Podríem haver portat un trofeu. El trofeu és l'honor. Pol. És l'honor, És l'honor. El trofeu va ser el primer capítol en el que vas dir que em guanyaries i aquí No estem. només per guanyar-te de 5 punts. De I 5 punts. No és que només ha sigut igualat, sinó que m'has guanyat per bastant. Bueno, per un parell, d'un o dos. un o dos punts, no? Un o dos. T'haig de No, dir si que... deuen ser dos, però si fos un encara estaríem competint. Exactament. Bueno, vas guanyar l'anterior programa. Per tant, com a mínim 2 punts, però és igual. Totalment amistós, avui no hi haurà marcador i avui hi haurà... Comences preguntant tu, per exemple, Víctor? Sí. Mira, a Manresa s'organitza la festa major i a part, crec que no és només típic de Manresa, però la pregunta ve per Manresa. Es fa una festa major alternativa. Sempre, a totes les festes majors sempre es fa festa alternativa, que és la festa divertida. Bueno, suposo, no ho sé. Tu has gestionat festa major? La festa major alternativa aquesta és com la més anticapitalista, reivindicativa, la per bona. tu la més divertida i la bona. Vull dir, Llavors, Pol... És on no tens tot el públic de parvulari ni tot això, tens el... Bueno, almenys a la de Manresa, que és de la que et preguntaré, hi ha de tot. Hi ha de tot. Llavors, Pol, el 2024... No em preguntaràs el pressupost que ho han destinar-hi a la festa major... No, és una pregunta més divertida. De fet, tenia 2023 i 2024 per deixar-te escollir, però he perdut el 2023, per tant serà el 2024. Vale. Té un lema, aquesta festa major. Molt bé. Vale? Voti, madridista, qui no voti. I t'ubico en dues coses que són reals, que han passat al món. Vale? 2024. Què va haver-hi? Hi ha hagut l'augment de tensió entre Israel cap a Palestina. Sí. I també, a part, el que ha passat és que s'estava debatent si potser la festa major alternativa deixaria de fer-se a Manresa o deixaria de fer-se com a tal, perquè allà on es posaven crec que també molestaven molt, no ho sé. Bueno, com a sempre molestes, però una festa major durant 3 dies, vull dir, els veïns s'han de posar una mica l'aigua al cul, no? Hi va haver el debat aquest de si tu què penses? Festa major, vull dir, aquests sempre veïns que es queixen, tu què creus? Que s'han d'adaptar durant 3 dies? Estem parlant de 3 dies. 3 dies, no? I a més que normalment, quan hi ha concerts i tal, també, jo què sé, imagina't la Mercè, doncs la Mercè hi ha un dia que és festiu a Barcelona. Sí. Vull dir que pots treballar tu en un dia festiu, però crec que són coses que passen. Sí, jo crec que també. És a dir, perquè a Barcelona les festes majors, no sé com era a Manresa, però abans duraven fins les 6 del matí, com una discoteca. Sí, ara tot... Ara a les 2 ja, si duren fins les 2, demana gràcies. Jo crec que en general vivim en un món en el que uns pocs que fan molt soroll aconsegueixen que molts hagin de canviar. Molt individualista, eh? Llavors, exacte, sí. digues, Víctor. Et diré 2 eslògans i m'has de dir quin era l'eslògan de la festa major alternativa Manresa 2024. Molt bé. Veuràs que cada un va d'un dels 2 temes que t'he plantejat, era per ubicar-te. Molt bé. Primer, el lema era construïm 1, 2, 3, 1.000 alternatives. Vale. I el segon eslògan possible era contra els assassins estem amb els palestins. Perdona. La primera o la segona? Construïm 1, 2, 3, 1.000 alternatives o contra els assassins estem amb els palestins. A veure, t'haig de dir que amb el teu riure em fa descartar la segona, però és que... És bona, la segona t'agrada, Però, i a més... És que t'està posant a riure que m'està despistant, però el de Palestina és que m'ho has dit per despistar totalment, o sigui... No, perquè una va sobre que volien deixar de fer l'alternativa de 1, 2, 3, 1.000 alternatives, tipus que organitzaran 1.000 alternatives i també que generen alternatives perquè són així i tal, d'esquerres i tal, i la segona té introduir lo de Palestina per introduir-te la de contra els... O sigui, jo crec que la segona, segur, però per molta que riguis és la segona, però perquè... És que l'eslògan oficial era el segon. Una festa major alternativa. Sí. No vas a construir 1, 2, 3, 1.000 alternatives. No, perquè no són Esquerra Republicana, són ni Junts per Cat, en principi són gent que és alternativa de veritat. Doncs així, Pol, que decideixes contra els assassins estem amb els palestins i, Pol, m'agrada perquè ets una mica catxondo, però no, era aquesta, Víctor, era construïm 1, 2, 3, 1.000 alternatives. Però això és una merda de lema per una festa alternativa. No et negaré que és justet. Però la festa alternativa, qui va? Els d'Esquerra Republicana o qui són? Jo crec que
Hi ha Sí, més CUP que Esquerra. Més CUP i construïm un, dos... Vull dir, la CUP diria... Alternatives a aquest món capitalista. Vale. A veure, Digues. la meva pregunta és de l'àmbit cutrecillo. El que passa que volia juntar una mica les nostres dues temàtiques, no? Jo dic que per mi l'estiu implica cada any veure un altre cop els anuncis d'Estrella Damm. Com a part del debat no ho hem comentat, Sí. de que al final els anuncis d'Estrella Damm hi ha molta gent balear que els odia, Ah, sí? perquè són els que han fet també que es popularitzi tant les Balears. No sé si tant, perquè jo crec que de catalans que anaven als Balears ja hi havia molts, i fora de com es diu això, de Catalunya, l'Estrella no es veu tant. Però ajudar no ajuda. No, ajuda, està clarament que no ajuda. Jo crec que hi ha un col·lectiu de gent o un grup de gent dins de les Balears que no li agrada que els anuncis d'Estrella Damm siguin a Balears. Hi ha alguns que no són els Balears, vull dir, diria que potser la meitat sí, la meitat potser no. Bueno, no sé el percentatge, però bueno, no vull seguir amb el debat. La primera pregunta és, tu què creus, quin és el primer, o el que més el primer, quin va ser de l'anunci Estrella Damm? Vale? Quin va ser? No és una pregunta. El de vull dir, Samercat? El de Samercat, que no, era Samercat, el de Formentera, no? Tonight. Exactament. Doncs, què té més visualitzacions al YouTube? Si... Estàs tu per parlar. O sigui, ja, quan t'he anat a dir la pregunta em diràs quina merda em diràs el pressupost i m'has tirat visualitzacions. Que és el mateix nivell de precarietat. Sí, jo he fet la coletilla que era de nivell de pregunta era baix. El que passa que he fet una mica de... Què té més visualitzacions? Samercat? O a YouTube, l'anunci en català o la cançó de Coti per Coti. Bueno, m'agrada perquè almenys has filat. Clar, jo per aquí, sí. Pensava que anaves a dir sí, Samercat, el videoclip d'Estrella Damm, o el capítol 12 del Ganxo, per exemple. Per exemple. Que m'ho hagués hagut de pensar. Resposta... Tu diries que és el teu anunci preferit? Quin és el teu anunci preferit? Home, està guapo, aquest me l'he mirat diversos cops. Sí, També, a nivell de mirar diversos cops, també t'anava a dir que al final, Coti per Coti la pots escoltar o mirar moltes vegades a YouTube, però aquest anunci potser no tantes. Llavors això em podria fer pensar tal. Però és igual, diré Samercat, resposta final. Doncs resposta, efectivament, correcta. De què parlem? De molt poca diferència, em sembla que era 8,7 Samercat, que eren pocs. 8,7 milions? Comptant que Catalunya té 7 milions... Bueno, però que els catalans l'han escoltat cada un 5 vegades, l'han mirat 5 vegades, no em sembla tants. No està mal. I l'altra era 7,8 o una cosa així, vull dir que estava bastant close. Jo pensava que guanyaria Coti per Coti perquè al final també una cançó potser també s'escolta més que no pas. I més Coti per Coti que l'han posat a totes les festes majors de... Vull dir, potser la posaven de l'Spotify. Jo sí, a l'Spotify... Primer m'he mirat a l'Spotify, a veure... Sí, si l'haguessin ficat, si els DJs haguessin fet clic des de YouTube, segur que ja superava. Ara ho mirarem a l'Spotify després de veure què en té més. Però en tingui més que a Què? YouTube. Més que a YouTube. Sí, però... No, visualitzacions de clar... Samercat, Però qui més? Coti per Coti o... Bueno... La cançó pròpiament Samercat? Sí. No, és Coti per Coti. Coti per Coti, vale. Ho podem mirar. La pregunta oberta, Pol. Pregunta oberta. He estat mirant en fonts d'informació d'una fiabilitat justeta, com és habitual. Quants actes, activitats o similar hi ha durant la Mercè, concretament la de 2024? I aquesta és la pregunta. Hòstia, molt bona pregunta, perquè la meva és una pregunta també de merda perquè... Quants actes? Quants actes? He mirat i he vist un rang, de X a X. Doncs et dic que em diguis el més alt que he vist, el superior. Com que estem en fase amistosa, perquè ja tu ets guanyador clara d'aquesta... Gràcies per recordar-ho. D'aquesta, com es diu això, d'aquesta competició. Sí. T'haig de dir, actes, quan dius actes, dius si hi ha teatres, si hi ha... Sí, això compta. Tallers... Compta. Vale, és a dir, quan tu veus el programa, tot el que surt al programa. Compta. Vale. Llavors, la Mercè són 4 dies, hi ha molts escenaris, és a dir, estem parlant de més de 250 activitats. Però, Pol, el programa de la festa major a vegades comença com 1 o 2 setmanes abans, que no són 4 dies, M'estàs intentant... Jo et dono dades. És amistós avui, és amistós. M'has donat dades i m'has confós, però... Sí, bàsicament m'he ficat a riure quan he tret l'eslògan que m'havia inventat, és que més pistes no et podia donar. Doncs res, és que... Estic Estic molt despistat, la veritat.
Crec que jo no he dit 250 activitats, que crec que és 250, que crec que eren forces. Sí que és veritat que hi ha molts espectacles i, com m'has dit abans fora de càmeres, que el torneig de petanca també compta, llavors que no comptis les superactivitats regionals i la teva font d'informació número 1 que no t'hagi enganyat, vale? Llavors inventarem el d'esto i posarem 800 activitats. Molt bé, segons la meva font de dubtosa fiabilitat, el rang superior eren 650. Per tant, molt bé. I el rang inferior? 500. Bueno. T'has equivocat per un 30%, Bé. cosa que està molt bé. Força content, la veritat, per no tenir ni puta idea, per haver utilitzat una aplicació en la qual s'ha inventat la resposta, doncs puc dir que el meu... Has inventat més o menys igual de bé que la intel·ligència artificial. Exactament. Per tant, molt bé. Però la meva intel·ligència és natural. I la meva última pregunta, espera que faci memòria, és efectivament sobre els nostres convidats avui que ens han deixat sense espai en el plató, que és els tiets. Els tiets els hem dit i els hem redit que són molt pesats i que estan a tot No és culpa seva, a tot arreu. Però, haig de dir, van treure una gira, no sé si del nou àlbum, llavors quantes dates té el nou àlbum? O sigui, el nou àlbum. Té la nova gira. La nova gira, exactament. Sense comptar festes majors. O sigui, estem parlant purament No, de les concerts. que hi han publicades en l'Instagram, quan dius que hi ha unes quantes dates, Vale. quantes hi ha? Vale. És per aquest estiu. Hi ha festes majors, sí. És per aquest estiu. Sí, crec que va d'abril a novembre. Mira, concretament, i ni una més ni una menys, Sí. estem parlant de 17 dates. 17 dates, doncs t'has equivocat pràcticament pel doble, o si no és que pel doble més que el doble, són 39 dates. Efectivament estan en la sopa i estan 39 dates. en tots els putos caps de setmana, tenen un puto bolo. O sigui, no hi ha 39 ciutats a Catalunya més grans de 50.000 habitants, crec. Vull dir que van a tot arreu. Van a tot arreu. A ciutats, pobles... Repeteixen, no, a tot és que arreu. repeteixen. Girona fan 2 concerts, per exemple, És que clar. i crec que van fins i tot fora del territori català. Vale. Doncs crec que a València també van. No, Joan Dausà, no?, que va omplir allà va omplir un pavelló sencer a Madrid. Bueno, tots els catalans que tenim a la diàspora catalana arriba molt lluny, Víctor. Doncs tela. Així que 39, Sí. Estava pensant 23, 25, hagués perdut igualment. Sí. Me l'he jugat a 17 una mica He 39, he estat una bona estona comptant dates. 1, 2, 3, 4, 5... No diuen 39 per no semblar pesats. Ja. Exactament. A Girona, 1, 2... Sí. Posa on de Girona? No, què diu refereix a la sala? Sí, no crec que sigui sala. Què dius, Montilivi? Estava pensant en Montilivi. Montilivi? On pren Montilivi o no? No diguis tampoc Montilivi, més aviat Montilivi. Per què? Perquè estem parlant d'un estadi humil. Sí, clar, no és quan ompliran Sant Jordi o... De fet, si Montilivi... Quantes localitats deu tenir Montilivi? No sé, Però Víctor, estem quantes... parlant d'unes 10-15, crec. Bueno, suficientment per superar Com un Sant Sant Jordi, Jordi. més o menys. Però bueno, el públic de Girona és suficientment engrescat com per seguir el però coti per Girona coti. val doble. Gironins contra maresmencs, aquesta seria bona, Uf, girofins, els diuen. Girofins. Girofins contra tropicals. Sí, quina competició d'insuportables, o sigui... Comença a discutir, marxa la resta, ja sí, marxa. diu, sí. Però bueno, no sé si avui tanquem temporada. I la propera serà molt millor. Doncs fins... I que quedin enganxats, vale? Perquè seguirem, com serà aquesta posttemporada important. Exactament. I després la temporada que ve serà històrica. Doncs fins aquí el ganxo. El podcast que no t'agrada, però que t'enganxa.